and it was really inspiring to see the collective performance of the centres, seeing how you're doing, for example, in the Horizon Europe programme. Avui hem fet la conferència Cerca de l'any 23, hem reunit aquí el centre Cerca amb la comunitat Cerca, per tant una gran reunió amb un ponent extern que ens ha permès comparar el sistema Cerca amb el sistema de college de la Universitat d'Oxford. Hem volgut dedicar aquest acte d'avui a la implementació de la llei de la ciència, en els pocs mesos, perquè això va sortir el mes de gener d'enguany, i aleshores hem anat repassant alguns aspectes que ja hem aconseguit portar a terme i per tant ja són fites a dia d'avui, i altres accions que hem de poder fer en els propers mesos. És important fer aquesta anàlisi, perquè en algunes de les accions hi ha finançament en joc que esperem que pugui arribar al llarg de l'any 24. Per tant, és estratègic llançar el missatge de que hem d'anar darrere d'aquestes accions importants que estan entorn de la llei de la ciència. El concepte principal per nosaltres és el sistema de centres. Som un sistema de centres, Cerca és un sistema de centres, i estem treballant perquè tothom se senti còmode en aquest entorn de centres de recerca de sistema Cerca. Avui fins i tot hem inaugurat, hem tret una paraula que és el cercataire, no? Que és aquella persona, és un terme gremial, és aquella persona que forma part del sistema de centres de recerca de Catalunya. I precisament doncs, és just el que nosaltres estem treballant en aquests moments. So the Circa system is one that I've enjoyed learning about today, but obviously the individual centres we've collaborated with from the University of Oxford across the range of centres that you have here, which I think is a good map to our own broad disciplinary range at the University of Oxford. So I think there are actually a surprising number of parallels between the Circa system that you have here in Catalonia and the University of Oxford. I think you're very, very focused on research excellence, pursuing really ambitious research goals and challenges that matter to today's society. And I think that's something that we share, that commitment to in Oxford. It's also very interesting to see the different disciplinary areas that you're pursuing, that the autonomy that your individual centres have over their research directions, but then that collective goal of both research excellence and of having impact on society. That resonates a lot with me and what I see in my own institution in Oxford.